de Gironella al Ball de l'Almorratxa.
gràcies als balladors del Ball de l'Hemorràgia de Gironella, encapçalats pel senyor Feudal. Ells, els de Gironella, com la resta de poblacions convidades al Març de Dansa, també us conviden a que aneu a veure'ls ballar a la seva població, a Gironella, Castellví, Olesa o també a Sant Pere de Ribes, i els 3 balls que encara ens queden per veure.